una mica com sempre, cada any amb el curs anterior, amb el curs acabant, la Fanny, que és la responsable de l'acció tutorial, quan tenim el lema del curs següent, el fa arribar o el fem públic, perquè de fet ho sap tothom quin lema tindrem, i a partir d'aquí és com el tret de sortida perquè jo pugui començar a pensar en la cançó. Aquest any el repte va ser diferent, perquè la Fanny em va proposar, ella ja tenia la idea que hi hauria el 125 aniversari, per tant el repte, perquè de fet es va convertir en un repte, no era tant una cançó d'un lema, perquè aquest any, malgrat hi ha un lema, no era el lema, sinó buscar una cançó que fos pels 125 anys de l'escola, i per tant una cançó més transversal, més per sempre. Llavors tot comença, per tant, en aquest moment en què la Fanny em llença aquesta idea, que això és a finals del curs passat. Cada any és una mica diferent, perquè jo amb les coses que he composat no sempre ho faig igual, i tenia molt clara la idea de com volia que fos la cançó. Jo tenia clar que havia de ser un himne, i per tant, si és un himne, jo vaig buscar referències musicals i vaig pensar com volíem que fos, o com m'imaginava jo un himne. El que passa és que jo em vaig enrocar molt amb una primera idea que vaig tenir, o volia fer sortir unes frases d'uns lemes anteriors, de Sant Josep de Calassans, i d'altres frases com molt mítiques de lemes anteriors, i allà m'hi vaig encallar. I va arribar un moment que vaig com treure tot això i vaig tornar a començar des de zero. I potser en aquest nou començar vaig partir molt des d'unes idees de lletra i sobre allò hi vaig posar música. Doncs mira, el procés comença quan la Fanny em diu la idea és aquesta, i fins que l'hem llançat pràcticament, perquè poques setmanes abans, la setmana abans de fet de llançar-la, que va ser quan vam fer el DNI a finals de gener, l'estava acabant de gravar, perquè el procés, és com és, la inspiració no sempre t'agafa treballant, i quan tens una idea l'has d'agafar, i com que m'havia enrocat molt amb un tros, doncs va costar desencallar el procés. És com si uns mesos. Va passar una cosa molt xula a l'escola. Jo estava de públic a la Rua de Carnestoltes i una nena es va acostar, em va veure i em va dir: Josep, gràcies per la cançó del lema. I precisament gràcies és una paraula que jo he fet servir molt per compartir aquesta cançó. La cançó, de fet, té a la segona part té com una part, un pont musical que diu gràcies dues vegades perquè és el sentiment que a mi em porta aquesta cançó. És com un agraïment cap a les persones que han fet l'escola, que fem escola, i jo, que soc exalumne, a més, que l'he compartit i m'han ajudat a créixer. Per tant, aquest gràcies, que aquesta nena d'alguna manera me'l va retornar, per mi seria la part de la cançó i la paraula que defineix molt la cançó del lema. I les cançons del lema, normalment els nens i els exalumnes que les hem cantat les recordem perquè les recordem i et queden, no? I això vol dir que segurament és prou enganxós la cançó. Jo penso que si al cantar-la aquest gràcies és sentit, es quedaran amb això. Que de fet és el que em venia a dir aquesta nena, i fins i tot hi he tingut alguna família, sobretot gent que és exalumne, que m'ha dit: ei, ostres, m'ha remogut el que diu la cançó, i és una mica el que porta la cançó. L'objectiu és una mica aquest. Molt bé, moltes gràcies, Josep. De res, a vosaltres. Gràcies. Junts farem del món un lloc millor.